especial. Per què és un dia especial? La tornada Perquè fem una pel·lícula. I com se diu la pel·lícula? Algú sap com se diu? Algú sap com se diu o com se pot dir la pel·lícula? Què passa en aquella pel·lícula? Què gravarem nosaltres? Què mos passarà? Que desapareixeran els llibres. I qui mos ha pres els llibres? Perquè ella, en este cas, què serà avui? Directora. Sabeu? Serà la directora. I nosaltres què serem? Actors i... Mireu, ara anem a rodar l'última escena, que és que Charlotte ve en la carretilla plena de llibres i el mestre Josep lo para. Perquè, claro, estos llibres són nostres. La mateixa escena o seqüència la graven de diferents puestos i al final, quan ho fiquen a l'ordenador, miren quin ha quedat millor. I llavors ficaran el plano que ha quedat millor. Això fa moltes vegades al cine. O combinen uns quants. O combinen. 1, 2 i... Acció! A veure... Mireu a veure si estan. A veure si estan. Tothom encara d'estrany. Oh, què farem sense llibres? Oh, i ara què? Quina pena sense llibres. I ara què? I me'n vaig fora a parlar. Espera. On vas a buscar els llibres? Vaig fora al passadís a buscar els llibres. A veure si els trobem. Oh, quin rotllo. Molt bé, és bona. Algú em pot explicar l'argument de la pel·lícula que filmarem avui? Que nosaltres farem català però no es giren els llibres i anirem a la biblioteca. Los mestres se reuniran al passadís, se diran unes coses i anirem nosaltres a la biblioteca. Los de segon B al pati, los de primer A a l'hort i los de primer B al gimnàs. A buscar el què? Los libres y después nos van a encontrar Charlotte en los pasadís y en la carretilla. Nos varían los libres para que falléssim el experimento de cinema. Ah!